El meu nom és Joan Tomàs, estudio CGB. Quan sigui gran m'agradaria ser arquitecte. Jo som la Rebeca. El que més m'agrada és banyar-me a la piscina de casa meva. Jo som Isabel i aquest estiu he anat de vacacions a Madrid. Diu en Albert, estudio sota curs, m'agrada el bàsquet i m'han comprat unes botes molt bones per jugar amb l'equip de l'escola. Som la Caterina Maria. M'agrada molt escoltar música a la meva cambra. El menjar que més m'agrada és el formatge. L'any passat em varen posar uns aparells a la boca per tenir les dents més bé. Quan sigui gran me compraré una guitarra. M'encanta anar de compres amb ma mare i els meus cosins. Quan sigui gran vull ser mestre, però ara m'agrada jugar en l'ordinador. Els nens tenim dret a ser feliços. I que ens cuidin. Tenim dret que ens ensenyin en una bona escola. I que no ens maltractin. Em sembla que no tots els nens i nines del món tenen el mateix dret que nosaltres. Na Lucy, que té 14 anys i és boliviana, estalvia la seva paga dels diumenges per poder comprar-se unes sabates noves. Diu que sabent el que guanyen els seus pares, li fa vergonya demanar els diners a casa. Els nins dels Estats Units consumeixen 500 vegades més que els nins del tercer món. N'Armando, de 12 anys, viu a Paraguai i s'aixeca a les 5 de la matinada per anar a vendre al mercat. Després ha de caminar una sèrie de quilòmetres per poder anar a l'escola. El 90% dels nins i nines del món deixen l'escola sense haver après ni tan sols a escriure. Na Corina és equatoriana i té 11 anys. Els matins se'n cuida dels seus 4 germans. Ha de dur les gerres d'aigua plenes fins a casa i ha de preparar el dinar per a tots. En el tercer món, la desigualtat entre homes i dones comença des de la infància. 1 milió de nines moren cada any només pel fet de ser del sexe femení. En César, d'Honduras, quan tenia 7 anys, venia xicles pels carrers. Ara en té 14 i ha començat a anar a escola. Però als hores baixes fa d'enllustrador de sabates, perquè a casa seva els diners no basten per poder menjar. Un habitant de Centroamèrica menja més carn a l'any que un moix als Estats Units. Na Maria té 13 anys i viu a Guatemala. Dedica part del seu temps a recollir llaunes i plàstics per ampliar la seva casa, que només té 2 cambres on hi habiten sa mare, els seus 5 germans, el seu cunyat i una neboda nascuda recentment. Un submarí nuclear té un cost equivalent al de 5.000 habitatges dignes. En Lionel habita a les clavegueres de Bogotà. No sap quants anys té ni quins foren els seus pares. I el que més li agrada és d'anar a la 7ª Avenida a veure mostradors amb televisors. En el món hi ha 80 milions de nins que viuen al carrer. Només a Calcuta n'hi ha 300.000 sense llar. Na Diana viu a Cochabamba en una casa que no té aigua, ni cambra de bany ni electricitat, i diu que el que més li agradaria és d'aprendre a llegir. Però en el lloc on viu no hi ha escola. Amb el que val un avió bombarder es podrien construir 50 escoles i equipar-les completament. En Pedro i els seus 6 germans viuen a Lima, Perú, i estan malalts perquè varen beure aigua sense bullir. En els països no desenvolupats cada any moren més de 20 milions de nins menors de 5 anys. Gran part d'aquestes morts són degudes a la manca d'aigua potable. El desastre més gros de tots generalment no apareix a les pantalles dels nostres televisors. Es tracta de la desnutrició i les malalties que afecten els nins i les nines de les comunitats pobres de tot el món. Succeeix cada dia, per això no és notícia, però cap inundació ni cap guerra no han ocasionat la mort de 250.000 nins en una setmana. La desnutrició i les malalties causen la mort d'aquests 250.000 nins cada setmana i moltíssim més sobreviuen limitats per la mala salut, un desenvolupament deficient i l'analfabetisme. Amb els coneixements i les tècniques actuals es podria evitar aquesta tragèdia i, per tant, no es pot tolerar que segueixi passant. Encara que físicament vivim en un sol món, des del punt de vista social i econòmic vivim en dos, el dels rics i el dels pobres. Aquesta diferència ve de molt enrere.
Fa prop de 3 segles, alguns països europeus aconseguiren descobriments científics i tecnològics que feren possible el seu desenvolupament econòmic. Tota vegada que dominaven el món, no els va ser difícil de trobar matèries primeres i mà d'obra barata per al seu progrés. L'escletxa estava oberta. Al llarg de la història, uns pocs països no europeus, especialment afavorits, aconseguiren d'incorporar-se al desenvolupament tecnològic, però la majoria s'enfonsava cada vegada més dins la pobresa. Avui dia, l'escletxa s'ha eixamplat dolorosament. Mentre que uns pocs consumim en excés, les 3/4 parts de la població mundial, quasi tota en els països del tercer món, pateix fam i penalitats. Són éssers humans com nosaltres que estimen, lluiten y somien en sortir del subdesenvolupament. Me llamo Natalia, nací en Colombia. Ahora estamos construyendo una aldea para vivir. Los mayores trabajan en el campo y los pequeños ayudamos en lo que podemos. Queremos tener una escuela, un hospital y un camino para poder llevar nuestra cosecha a la ciudad. Me llamo Teresa, soy de El Salvador. Ahora tenemos que construir nuestra aldea. Y cuando salgo de la escuela, me voy a trabajar con mis amigos. Tengo un amigo que se llama Jaime, vive en Bolivia, en el altiplano, a más de 4.000 metros de altura. Allí no hay árboles, solo hierba. Cuando se retira el hielo, siembran papa. Ahora están construyendo un invernadero. Mi amiga Paola es de Perú y vive en una calle muy humilde. Cuando llueve las calles se ponen con charcos y se llenan de tierra. Definitivament, vivim en un món dividit, el dels rics i el dels pobres que s'esforcen per sortir de la pobresa sense aconseguir-ho. Ells volen, però sols no poden. Impulsat per l'Organització d'ajuda humanitària, els governs dels països poderosos comencen a prendre consciència dels greus problemes que afecten el tercer món. D'aquesta manera, al llarg dels últims anys s'han posat en pràctica polítiques de desenvolupament que han aconseguit importants millores en la lluita contra la pobresa. Hi ha regions on la mala nutrició infantil s'ha reduït a la meitat amb una despesa de 1.300 pessetes anual per nit. Una de cada 3 famílies del món subdesenvolupat ja sap tractar de manera adequada les malalties diarreiques dels nens en procediment de baix cost. L'any 1990 s'ha aconseguit immunitzar el 80% de la infància mundial contra les 6 malalties juvenils més importants. D'aquesta manera, es salven 3 milions de vides a l'any. En la dècada dels 80, 1.300 milions de persones aconseguiren accedir a l'aigua potable. Durant els últims 30 anys, la taxa de nens que reberen educació primària en el tercer món va passar del 48 al 78%. A principis de 1980, morien 40.000 nens per dia. A 1990, tot i l'increment de la població, la xifra ha disminuït fins a 35.000. A l'any 1989, més de 150 països es varen comprometre a complir la Convenció del Dret del Nen i un any després, la Cimera Mundial en favor de la infància va establir 27 metes que s'han d'aconseguir a l'any 2000. Entre aquestes metes hi figuren la reducció en 1/3 de les taxes de mortalitat de menors de 5 anys, la reducció fins a la meitat de la desnutrició infantil, l'accés a aigua potable i el sanejament per a totes les famílies, l'educació bàsica per a tots els nens, l'erradicació de la poliomielitis i la reducció de la mortalitat per xarampió en un 95%. No obstant, les necessitats són molt grans i la població creix desmesuradament, especialment en els països pobres. Durant el que manca de dècada, milions d'infants s'inclouran en el món de la misèria i seran necessaris molt més esforços per a la seva supervivència i desenvolupament. S'avança, sí, però aquest progrés cap a la justícia i la fraternitat universal és tan sols un lent caminar que va deixant enrere un seguit de morts i de vides mancades d'esperança. Mentre hi hagi un sol ésser humà, un sol nin o nina que sofreixi fam i penalitats, no ens podem sentir satisfets. Què podem fer? Per a tu, per a tots, és l'hora de la solidaritat. Solidaritat que és amor, però que és, abans de tot, un deure de justícia amb els nostres germans desfavorits, amb el que menys han obtingut en el repartiment de la història. Comença a pensar i a sentir solidàriament que és el contrari a l'egoisme, a la visió interessada de les coses. Segur que al teu voltant hi trobaràs ocasions per manifestar els teus sentiments solidaris. Influeix sobre els teus amics i els teus familiars per tal que prenguin consciència dels greus problemes del tercer món,
Entre tots, hem d'empènyer els governants, els poderosos, per tal que na Lucy, en Cèsar, na Corina, en Pedro o na Marina puguin ser un poc més feliços. Un voto por la vida es un voto por la paz. Quisiera decirles que los niños son los más agredidos finalizando este siglo. Los niños hemos querido ponerles a pensar igual que los adultos. Muchos de los programas educativos incorporan a los niños como si fueran grandes. Muchos de nuestros niños han vivido la guerra. Muchos de nuestros niños también son huérfanos y son niños de la calle. Pero esa tiene que cambiar. Esa tiene que cambiar a medida en que nuestra juventud cada vez tenga conciencia y se debe a la sociedad. ¿Ya se durmieron? Yo no quiero hablarles en este día como adultos, sino solo comparto con ustedes la alegría de la vida, la alegría de futuro, y porque ustedes son el futuro de nuestra juventud. Nosotros, niños y niñas de Castilla-La Mancha, que conocemos las penalidades y miserias que padecen muchos niños y niñas del mundo, especialmente nuestros queridos hermanos de Latinoamérica, víctimas todos de un orden económico internacional injusto, manifestamos, primero, reclamamos el cumplimiento en todos los lugares del mundo de la Convención sobre los Derechos del Niño, aprobada por las Naciones Unidas en noviembre de 1969. En consecuencia, exigimos a todos los gobiernos que eviten los malos tratos, el abuso en el trabajo, las situaciones de hambre, la carencia de escuelas, el abandono callejero y otros males que aquejan a la infancia, especialmente en los países menos desarrollados. Me alegra participar en este programa de solidaridad escolar con Latinoamérica. Latinoamérica es parte de nuestra propia vida y hay allí millones y millones de niñas y niños que sufren, que mueren por causas evitables, que sobreviven los que sobreviven en situación verdaderamente inhumana, que necesitan pan, pero necesitan también educación y escuela. En ese aspecto, este programa de FUNCOE me parece admirable y todos debemos de contribuir a él. Podemos contribuir los profesores, los educadores, pueden contribuir los niños, las niñas y los niños. Ellos deben sentirse solidarios de los niñas y niños que en esos otros países sufren. La obra de cooperación la podemos realizar y la debemos realizar entre todos. Es una obra ante todo profundamente humana, pero además es una obra que nos permite mirar el futuro con esperanza. Precisamente los niños y niñas del mundo son la verdadera riqueza y la Convención de los Derechos del Niño subraya que hay un interés prioritario para los gobiernos y para las sociedades civiles en procurar que los niños y niñas tengan sus derechos reconocidos, se sientan protagonistas como personas humanas de sus propios derechos. Y eso lo podemos lograr en la familia, pero lo podemos lograr sobre todo en las escuelas. Y somos nosotros, o son los educadores, quienes tienen un papel fundamental. Sentirse en solidaridad con los niños y niñas de otros países muy lejanos, pero que debemos sentirlos muy próximos a nosotros, creo que es una obra espléndida de contribución a construir una paz verdadera. No hay ningún reto imposible, no es imposible acabar con las guerras, no es imposible acabar con las injusticias, no es imposible acabar con las diferencias étnicas, no es imposible superar los fundamentalismos y las intransigencias. Todo ese debe ser nuestro programa y FUNCOE, con todos los educadores y con todas las niñas y niños de España, movilizados
en solidaridad con los niños y niñas de Iberoamérica y también de otros países, pero Iberoamérica es lo que tenemos más en el corazón, pueden realizar una espléndida. Son forjadores de paz hacia el futuro.